El Nen Jesús, la Verge Maria i Sant Josep, tres figures essencials que no poden faltar al pessebre de Nadal. I com cada desembre, tampoc pot faltar la tradicional visita a l'exposició del pessebre de la Catedral de Barcelona, que ha obert les seves portes un any més. Si es segueix el circuit del pessebre, a l'entrada la primera figura que es troba és l'Àngel Anunciador. Més endavant hi ha els tres Reis Mags ajupits per fer les ofrenes a Jesús. Al davant d'ells, la tradicional imatge del naixement, Sant Josep, la Verge Maria i el Nen Jesús, acompanyats del bou i la mula. Seguint el circuit, es pot travessar el pont envoltat del galliner i dels pastorets, que estan acompanyats per gallines i oques que li donen vida al pessebre. Milers de veïns de Barcelona i turistes s'aproximen cada any al claustre de la catedral per admirar el pessebre. Claro, antes de Navidad toca venir a la fira de Santa Llúcia, a la catedral, damos el paseo, ara vamos a la plaza Sant Jaume. Avui tenia un dia de festa i hem pensat, doncs vindrem a Barcelona a veure la catedral, la fira de Santa Llúcia, i de passada hem vist que hi havia aquest pessebre i hem entrat a veure. Jo no coneixia que es feia aquest pessebre aquí i doncs una amiga doncs m'ho ha dit i hem vingut a veure'l i realment és molt maco, molt interessant. Els visitants poden gaudir del pessebre tots els dies de la setmana fins al 2 de febrer de 2015.